sí que m'agrada perquè tinc molts amics que sense l'escola no els hauria conegut i també que aprenc moltes coses. Sí, doncs perquè de vegades a casa m'avorreixo i necessito com aprendre més coses. Sí que m'agrada perquè coneixo companys i aprenc moltes coses. Sí, m'agrada venir a l'escola perquè practiquem, juguem. Sí, perquè quan tu penses en l'escola et fa il·lusió d'estar amb els teus amics i aprendre. Sí, m'agrada molt perquè estudiem coses noves i fem moltes coses. Sí, m'agrada venir a l'escola perquè cada dia s'aprèn una cosa nova i pots divertir-te amb els companys. Sí, m'agrada molt perquè aprenc moltes coses. Sí, perquè és més divertit que estar a casa. A mi la matèria que més m'agrada és educació física perquè a mi m'agrada molt les activitats que són relacionades amb el físic. Matemàtiques perquè puc aprendre coses noves i perquè m'agraden molt els números. Doncs comunicació oral, debats, filosofia i educació física. Seria plàstica perquè m'agrada dibuixar i és una de les coses que més m'agrada fer. Comunicació oral m'agrada molt ja que parlem i fem projectes en grup. Matemàtiques i educació física, perquè a matemàtiques aprenc molt i a educació física puc fer esport. Les aules vives perquè treballant en equip i fem coses. Educació física perquè fem molts jocs. Mates, educació física, música, en general totes. Estar amb els meus amics i fer les activitats que ens ensenyen els professors. Quan era el meu aniversari, tots de la classe han cridat moltes felicitats. Doncs anar a l'auditori, que vam fer una excursió. El Patxa Reial, quan li vaig donar la carta i em va donar les colònies, perquè hem anat d'excursió a un lloc fent activitats. Després de les vacances poder tornar a veure els meus companys de classe. Pues sí, he fet molts amics i amigues i són alegres, divertits i sempre em fan fer feliç. Pues són molt amables, alegres, carinyosos. Sí, tinc molts amics i són amables, carinyosos. Són carinyosos, divertits, sempre juguen amb mi. He fet molts amics i amigues. Són carinyosos i a vegades molt graciosos. Són bons amics, són bons amics.